La nostra professió, des de l'àmbit de treball social, tot el que és el col·lectiu de treball social, la dignitat, el respecte absolut a la persona, és quelcom que tenim tatuat, és intrínsec a la manera de treballar, com fem el dia a dia, no? Nosaltres treballem des de la mirada de la persona que s'ha de cuidar, la persona que s'ha de protegir, i no em refereixo a la dignitat únicament de pacients i famílies, sinó, per suposat, a la dignitat dels equips i de les persones humanes que treballem cada dia per poder donar un benestar a qui està a l'Hospital Clínic, no? Treballem des de l'entendre, des de l'acompanyar i que treballem des del no prejudici. I aquest acompanyament ha de ser fins al procés, fins al final, fins que la persona afectada marqui aquest final o que nosaltres posem aquest final, donant respostes adients o no, no sempre la tenim, o que el propi pacient, la pròpia pacient, decideixi respostes que a nosaltres no ens agrada sentir, però que des del respecte absolut tindrem la garantia d'acompanyar. Com per exemple podria ser que algú decideixi que la seva mort val més que la seva vida. Definir dignitat humana és complicat, però potser Kant, el filòsof, va marcar molt bé el que és la dignitat humana, dient que les persones tenen dignitat i les coses tenen preu. Llavors és fàcil definir. Treball social treballa per les persones i amb les persones i, per tant, no es pot contemplar un treball social que no sigui amb dignitat humana i amb el màxim respecte a les persones.